És gros! Molt gros! Vinga, tots als vostres llocs! Estàs descontent. Per això ara ens has de dir què trobes malament i què t'emprenya. Deixa-ho anar. Com que ho deixin anar? Què passa? Què passa? Para de petonejar-me el peu, vols? A més de pedres i fletxes, pot llançar projectils encesos, cadàvers d'animals, morts per la pesta i merda. Va, com et dius? Deixem córrer. T'has enamorat. Quan tornis a venir et quedaràs. Que no saps ni fer anar això, marrec, imbècils!